Aquesta és la taula dedicada a Ciència 2.0. La moderarà, i per mi és un plaer presentar-lo, el Xavier Lassauca, nascut a Barcelona, és físic teòric de formació, és responsable de gestió del coneixement i de sistemes d'informació en R+D de la Direcció General de Recerca de la Generalitat de Catalunya des de l'any 2004, i la seva experiència professional se centra fonamentalment en àmbits de gestió del coneixement, utilitzar les eines d'internet i les TIC que ens proporcionen per fer visibles les aportacions dels col·lectius que gestionen o fan recerca i augmentant-ne l'impacte, i per un altre costat l'àmbit de sistemes d'informació, contribuir al disseny i l'implementació de sistemes d'informació amb estadístiques i indicadors sobre R+D del Sistema Català de Ciència i Tecnologia. Molt bé, moltes gràcies, Xavier, endavant. Moltes gràcies, Llorenç. Bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts a la taula rodona sobre Ciència 2.0. En primer lloc, voldria donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me convidat a moderar aquesta taula sobre una qüestió tan emergent com la relació entre ciència i web 2.0, i també a tots vosaltres, moltes gràcies per la vostra presència. És evident que el web 2.0 està provocant grans transformacions i està provocant també grans transformacions en l'àmbit de la ciència, i jo molt breument en aquesta introducció em referiré a un parell de transformacions. D'una banda, l'àmbit de la comunicació científica s'està transformant radicalment, ja que els canals tradicionals per comunicar la ciència, com ara els articles científics adreçats a un públic especialitzat, doncs s'afegeixen altres canals, podríem dir informals, com ara els repositoris, els blogs o les xarxes socials com Twitter o Facebook, que arriben a un públic més generalista. I una bona mostra de la importància que tenen aquests nous canals informals rau en el fet que cada dia, per exemple, s'envien més de 340 milions de piulades i que en el món una de cada 7 persones es connecta a Facebook habitualment. En aquesta mateixa línia, el darrer informe de la FECIT sobre percepció social de la ciència mostrava que cada cop més la ciutadania s'informa sobre ciència via internet i sobretot a través de les xarxes socials. És a dir, la comunicació 2.0 de la ciència és cada cop més rellevant. Conscients d'aquesta necessitat d'informació per part de la societat, les entitats que fan recerca a Catalunya són cada cop més presents a les xarxes socials, com ho demostra el fet, per exemple, que dels 47 centres que formen part de la institució Cerca, 26 són presents a Twitter, és un percentatge rellevant, el 55%, i 18 ho són a Facebook, que seria un 38%. Per tant, primera transformació important, l'àmbit de la comunicació científica. Una segona transformació té relació amb la manera d'avaluar l'impacte de la recerca. El sistema tradicional, que simplificant una mica podríem utilitzar com a indicador el nombre de citacions, ara conviu amb noves formes d'avaluar l'impacte basades en el que coneixem com altmètrics, és a dir, el conjunt de nous indicadors relacionats amb les xarxes socials, com ara el nombre de lectures d'un post o el nombre de descàrregues d'una presentació penjada a Slideshare, i aquests indicadors poden esdevenir un bon complement als indicadors tradicionals. Per debatre sobre aquestes qüestions, comptem amb 3 ponents que ens oferiran la seva visió particular sobre aquest tema, cadascuna des del seu àmbit. Són 3 àmbits, jo crec que complementaris: l'àmbit del món acadèmic, l'àmbit dels centres de recerca, l'àmbit de la comunicació científica. Es tracta de 3 dones amb una gran reputació digital a la xarxa, generadores de continguts, amb capacitat d'influència i d'interacció amb els seus seguidors. Abans de presentar i donar la paraula a la primera ponent, voldria recordar que l'etiqueta, el hashtag d'aquesta jornada és coixinetjgic pels piuladors i piuladores de la casa. Per tant, us presento en primer lloc la Cinta Baimun. La Cinta Baimun, a la meva esquerra, es va llicenciar en Ciències de la Informació, és postgrau en Periodisme Digital i màster Erasmus Mundus en Arqueologia del Quaternari i Evolució Humana. Va treballar en diferents mitjans de comunicació, tant premsa escrita com ràdio i televisió, agències de notícies, agències de comunicació. Ha treballat al Gabinet de Comunicació i Relacions Externes de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, i amb la irrupció d'internet s'ha decantat molt per la creació de pàgines web
blogs, xarxes socials, que aporta molt a la pràctica a l'IPES. L'IPES és l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social, dintre del grup de la institució Cerca. Ella treballa allà com a responsable de comunicació des que va néixer aquest centre de recerca l'any 2006. També col·labora molt estretament amb l'Eudald Carbonell des de l'any 1988, en tot el que és el tema de xarxes socials i fins i tot han escrit un parell de llibres, Els somnis de l'evolució i El catalanisme evolutiu. La Cinta fa una tasca molt important com a comunicadora al capdavant de l'IPES i ens oferirà la seva visió sobre la seva feina com a comunicadora en aquest centre. Quan vulguis, Cinta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier, per la presentació i és un plaer com a IPES estar en aquesta institució explicant la nostra experiència en el món de la comunicació i de la ciència. Nosaltres, des que existeix l'Institut, sempre hem tingut molt clar la necessitat de socialitzar el coneixement i el pensament que es fa amb la recerca des de l'IPES. L'IPES està estructurat en 3 àrees, la recerca, que és la seva base, la docència i la socialització. Per tant, tot el que és comunicació i donar a conèixer el que fem allí és una de les obsessions, per dir-ho d'alguna manera, que té el nostre director, l'Eudald Carbonell. Tot i que tenim molta presència a les xarxes socials, la nostra base, la base de la informació que fem córrer per les xarxes socials, la tenim sustentada en 5 blocs, que avui no sé si m'atreviria a dir 5 o 4 perquè hem tingut un petit problema amb un, però espero que al cap de setmana ho resolem. I ara precisament vam estar al 3è congrés de redes socials de les universitats catalanes i em va semblar molt interessant que es donés importància encara als blogs perquè sembla que se'ls hagi deixat una mica de banda, una mica així tapats per la irrupció de les xarxes socials, però en el nostre cas donem a conèixer les xarxes socials el que intentem explicar el millor possible a través d'aquests 5 blogs, que és el de les activitats de l'IPES, que és de caire més generalista, realment és el dietari del nostre centre de recerca. Tenim el blog personal de l'Eudald Carbonell perquè és una persona que genera molta opinió tant en ciència com en qüestions polítiques o socials i llavors en un moment determinat vam decidir separar el que és pròpiament l'activitat de l'IPES del seu pensament. El blog Sapiens el fa ell mateix i el fem en castellà en aquest cas i és per aprofundir en conceptes relacionats amb l'evolució humana. Després tenim l'IPES Actualitat, que és aquest que no sé què passarà. Aquest el vam crear fa 4 anys perquè vam intentar impulsar una xarxa de recerca amb Amèrica Llatina. El teníem destinat a l'intercanvi amb els grups que tenim socis per a aquells països. Feia un any que això estava aturat i ara ho volem tornar a revitalitzar aprofitant que aquesta setmana l'Eudald Carbonell està a Mèxic, la setmana que ve dona 5 conferències i avui el anar-ho a tornar a activar, hi havia una sèrie de problemes que espero solventar i si no en crearem un de nou aquest cap de setmana. I llavors tenim l'IPES Expert Blog, que és en anglès i aquest és per qüestions supertècniques. Quan traiem algun article científic d'impacte fem la corresponent notícia en el blog generalista, però llavors d'una manera més tècnica el tractem en aquest blog i va molt adreçat, tenim un mailing específic de membres de la comunitat científica pròximes a aquests temes i llavors s'explica d'una manera molt diferent el que fem als altres. Nosaltres intentem seleccionar molt els públics i en funció de cada públic donar-ho a conèixer d'una manera o altra, d'una llengua o d'una altra manera. Els blogs, com deia, ens permeten tenir... A veure, espera, si passa... Perfecte. Ens permeten aprofundir en tot allò que volem explicar. Llavors, fem el salt a les xarxes socials. La idea és que cada vegada que penjo un post en algun d'aquests blogs
ho faig córrer per alguna de les xarxes socials que tenim al Facebook, al Twitter o al YouTube, com explicaré més endavant. Llavors, ho dono a conèixer de manera diferent a vegades, com he explicat en el blog, per captar l'atenció dels seguidors que tenim als diferents perfils i qui vulgui ja aprofundirà més en el blog, sempre fico el link, però el titular no té per què ser el mateix, o a vegades faig una pregunta o incito alguna qüestió per motivar els seguidors. A vegades també quan s'acosta un acte ho faig servir de recordatori, també pengem links a notícies que ens publiquen els diferents mitjans de comunicació i també a arxius de so o vídeos que produïm nosaltres mateixos o que algun mitjà o alguna institució ens fa i també ho fem córrer per allí. I és una manera molt bona, des del nostre punt de vista, per les respostes que tenim, d'interactuar amb els nostres públics. Tot això suposa, com us podeu imaginar, una gran feinada, però n'estem contents. Per exemple, al Facebook tenim el grup de l'IPES, que ara estem tocant ja els 1.100 seguidors. Val a dir que ja havíem arribat als 1.200 o 1.300, però d'aquelles coses que fan Facebook, que a vegades fan canvis i en tots aquests lius sempre perds seguidors fins que els recuperes, doncs passa un temps. Tenim el pensament d'Eudald Carbonell, aquí veureu que sembla repetitiu, tenim la pàgina personal d'Eudald Carbonell i una pàgina com a personatge públic. La qüestió és que vam arribar als 5.000, llavors no podíem tenir més seguidors i això va obligar a fer una sèrie de transformacions tècniques pròpies del Facebook que van perdre uns quants seguidors i obrir una altra pàgina que ara ja està equiparant a la primera. Una línia de recerca important que tenim a l'IPES té referència a la primatologia i a arqueologia de la ment. Al seu dia, fa molt de temps, encara en vida del professor Sabater Pi, vam obrir un grup en reconeixement a la seva tasca científica que vam arribar també a tenir prop de 1.000 seguidors, però va passar igual amb els canvis. Llavors, mentre ell estava en actiu, el vam convidar a diferents sessions a l'IPES, també vam impulsar línies de recerca amb ell i era un grup molt actiu. Com que això tot una mica ha quedat aturat, doncs ara ja molt més de tant en tant el fem servir. Però pensem que és una manera de reivindicar també la seva memòria i la seva feina. Al Twitter tenim dos comptes, pròpiament el de l'IPES i el d'Eudald Carbonell, una mica pel mateix motiu que us he explicat abans de diferenciar el seu pensament de l'activitat científica pròpia de l'IPES i també n'estem bastant contents. Al YouTube tenim un canal on pengem vídeos tant produïts per nosaltres com d'altres que anem aprofitant ja d'institucions. O ara, per exemple, quan fèiem el programa Sota Terra amb TV3, també una vam penjant aquí, i ara que farem una mena de píldores a televisió, doncs també ens serveix i estem contents de les visualitzacions que anem tenint, tot i que considero que és un canal que, com que no ens hi podem dedicar molt, no el tenim gens explotat. En total, per les xarxes socials movem unes 33.000 persones que considerem que per ser temes científics i molt específics tenim un bon ressò i el creixement que hem tingut ha sigut molt significatiu. I sobretot, una qüestió important és que en definitiva sempre vas molt impulsada o una mica obsessionada a intentar anar sumant i captant seguidors, perquè després quan fan un rànquing el que compta realment és el nombre de seguidors que tens. Per això m'agrada una mica aquests sistemes mètrics nous que tenen en compte la qualitat de la informació, els retuits que tens, perquè nosaltres dels seguidors que tenim una cosa molt significativa és que pregunten molt, ens fan molts retuits i nosaltres, evidentment, intentem respondre el més aviat possible a les seves qüestions. Els posts que pengem a través de les xarxes socials tenen també moltes lectures i són aquestes interaccions el que ens donen més satisfacció, perquè veiem que una mica el que volem transmetre realment va creant interès i anem socialitzant la recerca que fem a l'IPES. Aquí l'important és que no abandonis o que no sigui unilateral, que tu vagis penjant coses i després quan pregunten o tenen alguna qüestió sembla que t'oblidis d'ell. Com a
community manager, diguéssim, una de les coses que faig és quan veig que pregunten, miro quin investigador de l'IPES és el més adient per fer aquella resposta. Si l'investigador en qüestió té perfil al Facebook o a Twitter, que són 4 comptats en el nostre cas, doncs ells mateixos poden donar la resposta, si no, doncs la dono jo en boca d'ells, però que es vegi que hem fet una tasca de recerca i que hi ha una preocupació de l'investigador per contestar. I en aquesta línia una mica d'èxit, així entre cometes, estem també contents que aquestes noves mètriques i un article que va fer el mateix Xavier Lassauca ens deixava ben posicionats. Llavors, és important també el tema aquest de la qualitat i la reputació, que penso que és un tema interessant de debatre, continuem obsessionats per sumar seguidors, però vaja, sense perdre de vista també la qualitat i que ens interessa més tenir un petit grup de seguidors però que siguin militants, per dir-ho d'alguna manera, o tenir-ne molts d'aquells que mai passen per casa nostra. És difícil de... Ja està. No sé si hi ha algun problema. Llavors, altres posicionaments que ens fan una mica il·lusionar i continuar amb la nostra feina és un rànquing de Mazins que va fer, que estàvem entre els 125 comptes de Twitter indispensables en ciència, i després el llistat dels millors podcasts. Això també intentem fer arxius de so de diferents línies d'investigació, de les mateixes notícies. Si no ho podem fer nosaltres mateixos perquè no tenim tantes eines, tanta mà d'obra, diguéssim, intentem arribar a acords amb ràdios o en televisions, i ara també estem en converses amb la pròpia universitat per intentar tenir persones o recursos que ens ajudin a arribar on nosaltres no podem perquè no donem més de si. Dins de l'IPES, ja més de cara al personal investigador, en la meva opinió s'estan conscienciant molt de la importància d'estar presents a les xarxes socials. El que passa que a l'hora de la veritat són molt pocs els investigadors que realment tenen un perfil a Twitter o a Facebook. Els que ho tenen passen una mica per allí de tant en tant i combinen les seves qüestions personals amb la seva activitat científica. Quan van a un congrés o quan treuen un article o els hi pengem una notícia se'n fan ressò, però són molt poquets. Ara bé, sí que sempre trobo la predisposició dels companys que fan recerca per ajudar-te a que la informació que donem per tots els canals sigui al màxim d'assequible per a tots els públics i que després, quan hi ha aquestes preguntes, aquests comentaris, a vegades també ens han fet adonar d'errors, doncs evidentment ens posem tots mans a l'obra per donar resposta. Hi ha hagut un investigador que en una ocasió va utilitzar també el Facebook per donar suport a la docència i també va ser una bona ocasió per interactuar amb la gent més jove i amb els estudiants que tenim dins del màster i del grau. Per part de l'alumnat també ens arriben sovint consultes i nosaltres també intentem entendre'ls al màxim possible. Quan arriba el moment del curs acadèmic de batxillerat, de fer els treballs de recerca, també ens arriben moltes preguntes i moltes consultes i enquestes pels seus treballs i evidentment ja sabem que és una feina afegida però que és molt gratificant i evidentment els atenem el millor possible. Estaria en aquesta línia de beneficis de les xarxes socials. Després també gent que s'interessa, com que també donem compte de l'activitat que fem al treball de camp de les excavacions, doncs persones que s'interessen per venir a excavacions, siguin estudiants, a vegades també voluntaris, gent molt interessada, que li agrada l'arqueologia, i llavors nosaltres sempre en els grups d'excavació anem combinant. Evidentment hi ha prima la part professional, però després també hi ha un lloc
pels estudiants, i si a més hi ha algun voluntari, sobretot de l'àrea d'influència geogràfica on estem fent l'excavació, evidentment també els afegim sota el control dels doctors en excavació. I tot això ens arriba molt per les xarxes socials. Després també moltes persones que se senten orgulloses del patrimoni que tenen a la seva localitat i ens escriuen i ens pengen fotos d'alguna troballa o d'algun jaciment que els sembla a ells que pot ser un jaciment, i llavors recorren a les xarxes socials per fer-ho saber i a veure si algun expert del nostre grup pot anar, mirar-ho, i quan fèiem el sotaterra, una mica en la mateixa línia, proposaven temes per nous capítols. Fòssils que es troben, i una cosa molt interessant és aquesta barreja, aquesta diversitat de públics que et permet arribar a les xarxes socials amb uns punts de vista i uns interessos molt diferents, que penso que és molt bo per un centre de recerca que vol socialitzar la seva activitat. I a vegades ens han aportat també dades complementàries molt interessants. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cinta. Has fet algunes observacions bastant rellevants. El tema que el nombre de seguidors, per exemple, és un indicador pobre i que a l'hora de veure l'impacte que té la nostra presència a les xarxes socials s'ha de basar en altres indicadors més complexos. Actualment hi ha indicadors com el cloud o Carret, suposo que parlarem d'això més endavant en el debat, i també felicitar-te pels bons indicadors del teu centre. Ara donaré la paraula a la Meius Ferrés. La Meius Ferrés, a la meva dreta, ella és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona, on va fer els cursos de doctorat en Lingüística Teòrica. A la Universitat de Girona ha estat professora del Departament de Filologia, cap del Servei de Llengua Catalana i cap del Servei de Llengües Modernes fins al 2009. Del 2009 al 2011 ha estat responsable del Gabinet de Coordinació del Comissionat per a Universitats i Recerca, del Departament d'Innovació, Universitats i Empresa, i des del 2011 ha decantat l'activitat professional cap a la comunicació estratègica a través de les xarxes socials. Treballa com a Social Media Manager a la unitat 2.0 de la UDG, amb l'objectiu d'acostar l'activitat de la universitat a la societat, fomentar el coneixement i la interrelació entre els membres de la comunitat universitària i ajudar els membres de la universitat a adaptar-se a la nova comunicació a l'entorn 2.0. Darrerament ha estat secretària executiva del TED per UDG i el TED per Youth UDG, els primers que s'organitzen en una universitat pública. Jo vaig tenir la fortuna d'assistir a TED per UDG i realment em va agradar moltíssim, va estar molt ben organitzat i jo crec que va ser tot un èxit, tant pel que fa referència al contingut com a l'assistència que va tenir. La Meius està vinculada a una universitat on es treballa molt intensivament la temàtica de la ciència 2.0, des de la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital, i precisament des de fa una setmana s'està duent un curs en línia des de la plataforma de cursos en línia Miríada, que es diu Recerca Científica 2.0.1, processos clau en una societat digital. Meius, quan vulguis. Moltes gràcies. Moltes gràcies a l'Institut per convidar-nos i a en Xavier per la presentació i per l'amistat de tant de temps. A veure, jo aquí no és un lloc diferent dels que vaig sempre perquè sou científics i jo em dedico al 2.0, però és per això que m'ha semblat que a partir de la seva trucada que el que caldria fer avui era remoure una mica aquest món nostre que està canviant de tal manera que d'aquí poc ni el coneixerem i potser, jo m'agrada molt sempre dir que ve un tsunami, però és que ja el tenim aquí, i potser fem veure que no passa res i anem continuant. Per tant, la meva idea és, com faig sempre, intentar buscar el debat a partir de les reflexions que fem. Per tant, us parlaré més que només de ciència d'Universitat 2.0. Bé, miré de pressa perquè em sembla que tenim poc temps. Estem treballant per una nova universitat on l'àmbit digital té un paper preponderant, però no excloem
el llibre, no excloem el paper, continuem amb els dos àmbits. Fins ara només teníem, fins fa un poc temps només teníem aquesta imatge, però ara ens trobem que les aules tradicionals ja no ens serviran. No sé quan serà, no sabem cap on anem, però ho intuïm. Intuïm que ens trobem en un moment disruptiu, en què allò que coneixíem no serveix i que preparem els estudiants i els joves investigadors per alguna cosa que encara no sabem què és, per un ofici que potser encara no està inventat, amb uns recursos tècnics o tecnològics que potser encara no hi són, i això ens produeix una certa angoixa. No és mentida, és a dir, que el que sí que hem de fer és mirar d'estar al dia, que almenys nosaltres, i en Xavier ho sap, intentem fer-ho, perquè si no, no tenim perdó. No tenim perdó. El moviment open, com les dades obertes, els governs oberts, com heu parlat abans, l'estona anterior, el tenim aquí. L'UNEIX estava tancadíssim. A la meva universitat érem 4 que podíem veure. Les dades de les universitats no poden ja mai més estar tancades. Obligatòriament les hem d'obrir, perquè els estudiants o els estudiants que volen venir han de conèixer-les per poder prendre decisions. Les aules, per tant, esdevenen espais oberts amb ensenyament obert. Per què tot això? Doncs perquè estem connectats al món sencer, encara no, però hi arribarem, està connectat. Per què ens arriba, ja tenim aquí, ara el Mobile Congress s'està acabant avui, ja ens arriba l'internet de les coses i nosaltres fem veure que no passa res, quan tot està canviant de mala manera. Ells, els que tenim a les aules, són nadius digitals. Aquest món els pertany, s'hi senten còmodes. Aquí no es veu. Innovar, per tant, és imprescindible i és urgent. Jo m'estiro els cabells quan veig tants investigadors que encara han de fer el primer pas, que diuen això no va amb mi perquè tinc 50 anys, i els contesto jo també. Esclar que va amb tu, tens molts anys per endavant. No hi ha cap altra possibilitat, ningú es pot tancar en aquest món. Sí que pot ser que faci por, és cert, però és molt interessant quan hi entres, no, Xavier? Arriba, per tant, el tsunami. Què va passar amb el tsunami aquell que hi va haver? Hi va haver gent que es dedicava a fer fotografies. Aquesta gent ha desaparegut. Què van fer els animals? El van intuir, no? I són vius. Nosaltres tenim molta culpa si fem veure que no hi és, perquè nosaltres sí que el veiem. Jo em dedico a explicar-lo. Per tant, la revolució digital la tenim aquí, la revolució del coneixement. Fixeu-vos, què passava en els primers directors de diari, en els primers músics, en els primers editors o en els primers els amos de botigues de fotografia, quan algú els deia, tu, que això està canviant. Estaven espantats. Alguns varen fer el pas, encara hi són, d'altres ja no hi són. I alguns sobreviuen com poden, queixant-se cada dia de com va el món. Però també n'hi ha que han entès de què va això. Nosaltres hem de ser d'aquests. Aquest canvi de paradigma afecta de ple el món universitari i la ciència. Només faltaria. Perquè hem de ser motor, nosaltres hem de ser motor i no pas hem de ser la cua. Les Smart Cities, l'Smart, el concepte Smart, el mòbil, que ara el tinc aquí apagat, el concepte aquest d'intel·ligent, és a fi de bé, que ningú tingui por. Tot això és a fi de bé. Serem més ecològics, serem més sostenibles, treballarem millor. Ara, no pot ser que no estiguem al cas, només faltaria. Cada un dels investigadors i cada node i cada un de vostès esdevé un node de comunicació, jo diria més, un mitjà de comunicació. Perquè tenim el mateix poder a la xarxa que el New York Times, igual. O si no, preguntin-li al senyor aquell senyor que el dia que es va morir en Bin Laden va començar a dir que passaven uns helicòpters per allà a casa seva. Va ser o no va ser ell, el mitjà de comunicació primer que va narrar en directe la mort d'en Bin Laden? Ell no ho sabia, era una persona anònima. Us recordeu això? I com aquests casos en trobaríeu molts i molts i molts. Per tant, la responsabilitat és nostra. A la xarxa hi hem de ser. I un cop hi siguem, ho hem de fer molt bé, perquè som responsables d'allò que
d'allò que diem, i no només com a persones, sinó com a treballadors de la institució per la qual estem treballant. Hem de ser molt conscients de què diem. Aquest esforç és completament col·lectiu. A l'estirada de corda se suposa que tothom estira de la mateixa manera. Sempre hi ha algú llest, però aquesta és la idea. Nosaltres, com a universitat, els responsables de xarxes, som a davant, estirant, però al darrere hi ha d'haver la gent, si no malament rai. La nostra feina és fer que es treballi d'una altra manera. La recerca té uns aliats meravellosos que permeten treballar col·laborativament. Recordeu quan ens fèiem articles entre 4 i ens passàvem el dia intentant saber quina versió estàvem? I cadascú un tros. Això s'ha acabat. Els articles s'han de fer d'una altra manera. Només faltaria, tenim totes les eines a l'abast. Hem de compartir. Aquí teniu icones, moltes d'eines possibles per compartir. Hem d'ensenyar a la gent, això sembla molt obvi, però perdem moltes hores buscant a internet, no? Moltes. Per la feina i per coses que no són de feina. Hi ha moltes maneres de fer-ho, molt més ràpides. S'ha d'aprendre a buscar i a trobar molt ràpidament. S'ha d'aprendre a triar, a destriar. S'ha d'utilitzar el Google Reader si som investigadors. El que hem de fer és que aquells temes que ens interessen, aquells àmbits que ens interessen, Google ja ens diu quins són i ja ens els posa en un calaixet i només hem de fer que agafar-los. I els tenim aquí desats. I llavors, amb Delicious, amb Evernote, amb el que sigui, amb l'eina que ens agradi, els etiquetem i els compartim amb el nostre grup de recerca o amb el món, amb qui vulguem. Els compartim, aquesta m'ha fet gràcia, no? Compartir és el verb d'ara, compartir. I això vol dir confiança en les persones, no només en les persones que coneixem, sinó en aquelles que no coneixem. A la xarxa hem de perdre la por, perquè si anem amb por no farem res. Nosaltres podem difondre moltíssimes aplicacions per a la docència, per a la recerca, per a la gestió fins i tot. Ara, esclar, són gratuïtes, les hem de conèixer. Jo diria que un investigador té la responsabilitat en aquests moments doble. Una, de divulgar allò que fa a no experts, i el TED era això. Vam haver de triar 10 persones, no només que fossin bons investigadors, sinó que fossin capaços, i recorda que l'èxit que va tenir l'últim, que parlava de la Bíblia, una cosa, perquè era un orador. I aquell senyor va saber transmetre allò que, dit d'una altra... Si ho hagués fet una altra persona, potser ens hauria avorrit, i no va ser el cas, no? Per tant, ha de saber divulgar, obligatòriament. I, a més, ha d'utilitzar la xarxa per allò que necessita. Estem explorant noves regles del joc. Coneixeu els jocs seriosos? D'aquí 4 dies no només els coneixereu, sinó que hi estareu treballant. Els nostres joves estan ara cada vegada més acostumats a jugar videojocs, i estan acostumats a obtenir una recompensa i a tenir un repte. Si no comencem a pensar com podem arribar-hi amb les seves eines, amb la seva manera de fer, potser ja no hi arribarem. Per tant, la idea això serien recompenses que surten en els jocs. Cada vegada més els bons professors estan intentant, els que poden, segons quines matèries no es pot, trobar altres maneres d'arribar-hi. I arribem als MOOC, que la paraula és molt lletja, però en castellà en diuen coma, que encara és pitjor, que són cursos massius online gratuïts. Aquests cursos, hi ha Coursera, Udacity, la Khan Academy, si no la coneixeu, mireu-vos-ho perquè és interessantíssim, aquí va començar tot. Un jove indi que ell el que diu, la seva frase és la classe a casa i els deures a classe. Aquest és el gran canvi, és la revolució. Tu et prepares el contingut com a alumne a casa teva amb el teu vídeo i a classe interacciones. Això, nosaltres hi som aquí a Miríada, com deia ell, podria passar que buidés les aules. Crec que no passarà. Crec que no passarà si a les aules hi fem allò que hi hem de fer. Si continuem fent-hi el que fèiem fins ara, potser sí. Perquè el monopoli de la formació ja l'hem perdut. Aquí no cal
Per fer un MOOC, per impartir un MOOC no cal ser doctor, ni professor, ni llicenciat, res. I per assistir-hi tampoc. L'altre monopoli que tenim encara, digueu-m'ho, que és el de l'acreditació, d'aquí molt poc el perdrem també, perquè l'MIT ja ho ha dit, no? Vostès no paguin res, però per tenir un titulet doncs pagaran una mica. 200.000 persones que fan un curs que paguin 50 euros, doncs ja val la pena, no? Per tant, hem de capgirar la universitat, perquè si no ho fem nosaltres ens ho faran. Hem de trencar barreres d'espai i de temps. Aquests cursos MOOC no són la universitat, són una manera que s'ha descobert que funciona, però que la gent no els acaba, també s'ha de dir, és una manera que funciona per certes coses, no per tot. El que hem de fer és incorporar la possibilitat que el vídeo sigui part d'allò que fem, que la gent que fa recerca tingui clips de ciència, per què no? Faci un petit clip i el posi a internet. Trenquem també la barrera de dins i fora de feina, la trenquem, realment ja no ens n'adonem quan nosaltres, el 2.0, no tenim vacances, diguéssim, la xarxa va tirant, encara que sigui Nadal, hem d'estar... M'agrada molt aquesta diapositiva perquè ens acusen, sovint, perquè tenim molts detractors, ens acusen de ser massa freds. Jo dic que és al revés, a la universitat, com que tenim el feedback dels estudiants, fins i tot els informes famosos, jo me'ls miro perquè ens diuen coses d'aquí tenim a davant, això crea, al final, una comunitat i és una universitat amb ànima. Podem escollir molt més que no pas abans. Fem que cada membre de la universitat, sigui recercaire, sigui estudiant, tingui un poder, l'empoderem, només essent present a la xarxa. Ara, això sí, els hem d'acompanyar en aquest món, en el món 2.0. Construïm comunitat, nosaltres treballem amb l'UDGent, aquest hashtag UDGent, els diem a la nostra comunitat. Quan fas alguna cosa, posa UDGent, que vol dir, i llavors al cap del temps veus tot allò que s'ha fet a la universitat en el Twitter. Tenim un Consell 2.0 de persones que estan, el rei és en donaire, tenim un investigador que és el top 10, diguéssim, en aquest cas, amb més de 5.000 seguidors al Twitter, i un cloud de 71, que és moltíssim. Intentem crear estàndards, ordenar, guies d'ús. Treballem amb estudiants, ens estem escoltant els estudiants quan ens diuen no feu webs, no ens les mirem, no feu intranets, no ens les mirem. Sabeu que no fem servir el correu electrònic? Que no ho sabíeu, això? No, fan servir altres coses. Llavors tu esperes que et responguin i resulta que no ho entens perquè no et responen. I et diuen, escolta, fes-ho diferent. Ens els estem escoltant i els fem assessors nostres. Això és revolucionari, Tot sigui per comunicar millor, per millorar l'autoestima de la institució, que de vegades costa, i finalment es tracta de dir que la cursa ja ha començat i que la universitat només podrà continuar essent el motor i la institució de prestigi que és si som capaços de situar-la allà on li toca, en el núvol, si no, malament rai. Gràcies. Moltes gràcies, Meius. Una presentació plena de referències al poder de les multituds, a la gamification, ensenyar a cercar, ensenyar a seleccionar i filtrar contingut com a habilitats que cal aprendre. Jo crec que ha estat una presentació francament sacsejadora i que també donarà debat. Doncs us presento en tercer lloc ara la tercera ponent. Ella és la Cristina Ribas, a l'extrem dret. La Cristina Ribas és biòloga i periodista, màster en comunicació científica i actualment és professora de periodisme a la Universitat Pompeu Fabra i codirectora del postgrau de comunicació estratègica digital. També és presidenta de l'Associació Catalana de Comunicació Científica i ha col·laborat en molts projectes, jo en citaré uns quants. Ha estat redactora en cap de la publicació Quark, Ciència, Medicina, Comunicació i Cultura. Ha estat codirectora de l'Espai Einstein a la platja, el mític espai de Barcelona Televisió, dedicat a ciència, salut i medi ambient. I també ha estat consultora del projecte Canal Salut a l'Agència d'Informació, Avaluació i Qualitat en Salut. La Cristina és una gran dinamitzadora de consciències pel que fa al tema de la difusió de la importància de comunicar i fer arribar a la societat tant la ciència com l'R+D. Quan vulguis, Cristina.
Doncs moltes gràcies. Volia agrair a l'Institut d'Estudis Catalans, sobretot al Llorenç i al Ricard, que sempre pensen en mi quan organitzen aquestes jornades, i també al Xavier, que ha preparat aquesta taula rodona amb tant d'esforç perquè realment tinguem temes a debatre que jo crec que són molt interessants. Jo també he preparat una presentació, una mica de reflexions, començant una mica per què la ciència ha de ser 2.0. Com que són l'última, hi ha coses que ja s'hauran dit, no? Però a mi m'agrada fer-me preguntes, no? Per què hem de fer ciència 2.0? Jo crec que hi ha una part que és innata a la pròpia recerca, és a dir, si no es comparteix no hi ha recerca, si els investigadors no saben què han fet altres investigadors, perquè per mi el 2.0 és justament això, és compartir en el sentit estricte de la paraula, és posar en comú i que les coses es facin una mica a partir del que fem tots. Hi ha un 2.0 que és entre els propis investigadors, que ja és innat i que de sempre ha sigut en els canals que hi havia disponibles, i hi ha un altre 2.0 que és amb la societat, que jo potser m'hi referiré més perquè és el que jo més he treballat. Realment jo crec que aquesta connexió de la recerca amb la societat és necessària primer, com deia, la pròpia recerca, però també perquè la societat necessita saber què s'està fent i per què serveix. En aquests moments en què tenim tant de debat sobre si la inversió en recerca és necessària o no és necessària, jo crec que una bona comunicació amb la societat en el sentit de quin és el retorn de la recerca, quins són els beneficis, aquest debat és necessari i està molt poc representat en els foros, diguem-ne, dels mitjans tradicionals. Evidentment, a la xarxa i a molts altres llocs sí que existeix aquest debat, s'ha de traslladar una mica més general. Després també hi ha una raó ètica, si voleu, i aquí hi ha directives i lleis de la ciència que la recerca que es finança públicament estem obligats a rendir comptes, estem obligats a donar resultats. Això, que ja ho sabeu perfectament, perquè us hi dediqueu i és el vostre dia a dia, crec que s'està plantejant fins i tot d'anar una mica més enllà. Pel que jo sé del programa 2020 de la Unió Europea, estan parlant del responsive research, que vol dir no només explicar i rendir comptes del que estem fent, sinó a l'inici, és a dir, quan ens plantegem una determinada recerca, hem de tenir en compte les necessitats de la societat a la qual ens dirigim, la qual ens està finançant. Per posar un exemple, que no és europeu precisament, però perquè s'entengui, a mi em serveix per entendre-ho, hi ha aquest portal que es diu Patients Like Me, Pacients com jo, que és un portal molt conegut, però que, i l'any passat ja en vam parlar en aquestes jornades, però crec que és interessant la idea que són els pacients els que han demanat un estudi clínic, en aquest cas es tracta de fàrmacs i temes d'investigació farmacèutica, són els propis pacients, és a dir, els usuaris finals d'aquesta recerca, els que han conduït la necessitat d'un determinat estudi. Aquest és l'exemple del que volem dir quan diem que la societat s'ha d'implicar en la recerca des de l'inici. És per què serveix. Perquè moltes vegades, en el cas de la recerca privada, i en el cas de la farmacèutica sobretot, s'impulsa una determinada recerca que a vegades respon a interessos purament de màrqueting o comercials i no realment cobrir necessitats que existeixen en els destinataris d'aquesta recerca. Després, més raons que a mi se m'acudeixen, no? Per què hem de ser 2.0, per què hem de compartir el que fem, per què ho hem de fer d'aquesta manera més col·laborativa? També per un tema purament egoista dels propis investigadors, que és per innovar, és a dir, quan més obro el meu punt de vista sobre la investigació i el comparteixo amb més gent que està fora del meu àmbit estricte d'especialitat, més possibilitats tinc de trobar noves solucions metodològiques, potser de trobar noves preguntes que m'ajuden a enriquir aquella recerca, és a dir, hi ha una altra part que és també per innovar, per estar en contacte amb altres formes de coneixement. Aquí he deixat algunes idees sobre aquest sentit. I també us posaré dos exemples que també jo crec que poden ajudar a entendre-ho. Coneixeu aquest projecte del Google Grip, sobre la grip, és un projecte que s'està fent en col·laboració amb epidemiòlegs, però en realitat el que fa és mesurar quines són les cerques que fa la gent a Google sobre temes relacionats amb la grip. Febre, grip, antibiòtics, el que vulgueu. I resulta que és perfecta la coincidència
entre les taxes reals d'incidència de grip en una població i les cerques que està fent la gent. De manera que els epidemiòlegs poden avançar-se un parell de setmanes a saber quan estem en el període més greu de l'epidèmia de grip, perquè realment la gent està buscant aquesta informació a la xarxa. Si no estiguéssim oberts a les coses que està fent la societat, que estan fent els ciutadans amb aquestes eines més col·laboratives, no tindríem possibilitats de conèixer aquests nous mons on fer investigació conjuntament. Un altre exemple, aquest és més de l'àmbit tecnològic, però segur que tots utilitzeu aquesta plataforma que es diu Dropbox, que és un sistema de tenir un disc virtual en el núvol. És un sistema que funciona bastant bé i la gent li agrada bastant. Jo no vinc a fer publicitat d'aquest sistema, sinó simplement a dir-vos que la manera com es va realment dissenyar i construir aquest servei en el núvol va ser a través d'un mecanisme 2.0 de comunicació, de manera que es va fer una maqueta funcional amb audiovisual, o sigui, els investigadors, aquests són de la indústria privada, però els investigadors que estaven intentant trobar un sistema per desenvolupar-lo, van fer una maqueta, van fer un audiovisual, el van posar a disposició dels programadors de tot el món que els hi van dir quines mancances i quins temes podrien millorar amb aquell prototip. D'aquesta manera no van gastar ni un duro en desenvolupar fins que no tenien clar quin era el prototip final que funcionaria. Són exemples en què si estem en un món 2.0 ens podem beneficiar d'aquest feedback, d'aquest retorn que tenen els usuaris de les coses que fem. També amb la recerca. També m'agradaria dir que el 2.0 s'ha dit abans i estic totalment d'acord, el 2.0 és un diàleg. A nosaltres els comunicadors i els periodistes ens costa també bastant aquest canvi perquè no es tracta de comunicar a l'estil clàssic, és uns quants i molt seleccionats els mitjans de comunicació o els periodistes que comuniquen a molts, sinó que en aquest nou entorn és bidireccional i és 2.0 i aquest és un canvi molt important, a vegades no ho sembla, però jo he posat aquí bones pràctiques pel diàleg perquè la comunicació científica, com sabeu, fa molts anys que es dona, que molts investigadors han fet divulgació, que molts periodistes han publicat a mitjans, però és que ara estem parlant d'una altra cosa, estem parlant d'un espai d'intercanvi en el que les teves audiències, el teu públic, també és emissor d'informació i també l'has d'escoltar. I en aquest sentit, moltes vegades jo veig, perquè també em dedico a temes de salut, moltes vegades veig que, per exemple, que els professionals de la salut encara s'ho miren tot una mica des d'una altra banda, quan en realitat han de fer un esforç a arribar a aquests espais més de col·laboració 2.0. Crec que també divulgar el mètode científic més que intentar imposar un punt de vista, per exemple, és una bona pràctica, és a dir, explicar que els investigadors han arribat a certes conclusions perquè han aplicat un mètode que és vàlid per poder tenir aquesta informació, crec que no és trivial, que és necessari perquè la gent pugui distingir el que és coneixement adquirit d'una manera, diguem-ne, validada, d'altres coneixements que seran molt interessants però que no han estat adquirits de la mateixa manera. Això és una sèrie de temes més, si voleu, més interns del que és la comunicació i les bones pràctiques. Com ho fan els investigadors? S'ha explicat en la taula, jo crec que hi ha molt bons exemples. Jo potser distingiria una columna que he posat en el que seria la comunicació més entre els propis investigadors, que és publicar en certs repositoris, en aquestes jornades n'heu parlat, com publicar perquè altres investigadors hi tinguin accés, però hi ha un pas més, que potser és aquest que deia la Meius, que falta més convèncer, que és aquest pas de dir no només has de comunicar pels teus col·legues, que això normalment ja ho fas, sinó que t'has d'obrir una mica a altres, a la societat dels ciutadans, per totes aquestes raons que una mica intentava explicar abans, perquè hi ha avantatges fins i tot per la pròpia recerca. I aquí potser jo puc escriure un article i fer un article en una revista especialitzada, però potser puc fer un post en el meu blog explicant aquell article
per tota la gent que no ho podrà entendre de la mateixa manera. Són dos nivells de lectura que potser si ho introdueixo en la meva rutina habitual del que faig com a investigador, al final ens en beneficiarem tots. Tampoc vull dir que ho hagin de fer tots els investigadors i sempre. Hi ha investigadors que per forma de ser, per formació, pel que sigui, tenen més facilitat en fer aquesta comunicació 2.0, en estar més a prop d'explicar el que fan. I a mi em sembla molt interessant el que s'ha explicat aquí, com explicar el dia a dia de les excavacions, tot això en realitat són històries que a la societat li interessen i que poden arribar-hi d'una manera més fàcil. Però no tothom ho ha de fer, ni tothom, ja sé que em direu que no tothom té la facilitat ni la capacitat, però sí que pot fer que es faciliti. També els periodistes, si permeteu que faci una mica de defensa, podem ajudar amb això. És a dir, a totes les universitats, i quan dic periodistes no vull dir que tinguin títol, és igual, gent que es dedica a la comunicació, pot ajudar els investigadors a fer aquesta feina d'obrir-se, i aquí tenim uns exemples fantàstics de persones que s'hi dediquen, en el sentit que cadascú pot aportar una mica el coneixement que té per fer que aquesta informació, aquestes dades flueixin cap a la societat. Vull destacar que fa uns anys es van imposar d'una manera voluntària en alguns grups de recerca les unitats de cultura científica, no sé si us recordeu, que és una figura que ha sigut molt important. Normalment eren periodistes, però a vegades també eren investigadors o són investigadors que tenen aquesta facilitat més de divulgació, que el que fan dintre d'un grup de recerca és justament ajudar a fer un article més divulgatiu, a fer un vídeo. Ara mateix estan molt a les xarxes socials, perquè és justament les figures professionals que estan ajudant a que la recerca es conegui en aquests canals, i penso que és tot un èxit que molts centres, molts investigadors i molts grups hagin mantingut aquestes figures tot i la situació actual. Com us deia, jo crec que és una feina comuna des de les universitats i des dels centres de recerca, etc. És una feina comuna perquè la comunicació, i sobretot en xarxes socials, és molt més que escriure i publicar. Aquí hi ha un esquema, podeu veure, des d'implicar, discutir, aportar dades. És a dir, és un procés que no és tan senzill com la comunicació tradicional, d'uns emeten informació i els altres la consumeixen i ja està. Aquest procés té molts rols i aquí jo crec que podem ajudar els comunicadors, els investigadors, i també la tecnologia ens ajuda, evidentment, tenim eines que ens ajuden a fer això més senzill. I per acabar, només una idea que ja la vaig llançar a la UOC fa uns dies, que jo crec que podria ser interessant com a projecte. Hi ha diferents plataformes que jo m'atreviria a dir que sí que són 2.0 en essència. Us poso un exemple de periodisme, perquè és el meu camp, però ProPublica és un mitjà de comunicació nord-americà en el que els ciutadans s'han convertit en editors. És un grup de ciutadans que van decidir que els mitjans que hi havia o que hi ha, els mitjans no els hi convencien el suficient i que proposaven fer un nou mitjà, però van crear una associació o el que sigui i van contractar periodistes professionals. Els ciutadans fan d'editors i contracten periodistes professionals, però la línia editorial la decideixen els ciutadans. És a dir, aquest grup de ciutadans van dir ens interessa que s'investiguin aquests temes, periodisme d'investigació, i es publica. Aquest és un mitjà d'èxit, vull dir que s'autofinança, però és una col·laboració entre dos interessos, uns professionals i uns interessos més ciutadans. Al Patients Like Me ja n'hem parlat, hi ha altres projectes semblants, com per exemple el Mediaactiv, que també és d'un periodista molt veterà del periodisme digital, el Dan Gilmore, que ell diu hem d'ajudar els periodistes a que siguin, hem d'ajudar els ciutadans a que siguin periodistes, que publiquin, que expliquin les coses que passen, però els hem de donar unes certes eines que la cultura periodística té, i una certa manera de treballar, contrastar les fonts, posar dades, etc. Unes bones pràctiques. I d'aquesta col·laboració en pot sortir alguna cosa molt interessant. Bé, a mi em falta el projecte, i crec que aviam si algú s'anima, el projecte entre la recerca, les universitats, els investigadors,
els mitjans i els periodistes potser i el públic. És a dir, què volem de la recerca, com ho podem comunicar i quin projecte podem fer entre tots. I ja està. Moltes gràcies, Cristina. Bons exemples de crowdsourcing, de periodisme ciutadà. I jo em quedo amb l'última diapo, la que hi havia 3 conjunts que involucraven la societat, el personal investigador i els periodistes. I et vull fer una pregunta que després en el debat contesta, si vols. A mi la veritat és que m'agradaria que parlessis de la relació entre aquella intersecció que hi ha entre personal investigador i periodistes. D'acord? Després, Cristina. Jo llenço ja la pregunta. Molt bé, han estat 3 presentacions, jo crec que bastant complementàries. I jo el que faria ara, abans de donar la paraula al públic, és llançaré 3 interrogants a la mesa perquè debatem sobre aquests 3 interrogants. Alguns ja l'heu respost a alguna de vosaltres a la vostra presentació. Contesteu el que vulgueu. El primer interrogant que llanço és quin paper estan desenvolupant els blogs i les xarxes socials, com ara Twitter, Facebook i ResearchGate, en el món acadèmic i en el món de la recerca, i com estan canviant aquestes eines l'àmbit de la comunicació i la divulgació científica. Pensem que hi ha institucions molt prestigioses com ara la London School of Economics, que ja va publicar al setembre de l'any 2011 una guia sobre Twitter destinada a acadèmics i a personal investigador. Un segon interrogant seria, en línies generals, quins beneficis aporta la presència de les xarxes socials per als investigadors i per als comunicadors científics. Precisament en un article publicat en el blog de la London School of Economics, que jo recomano, la London School of Economics té un blog molt interessant que es diu LSE Impact Blog, que parla sobre com es mesura l'impacte de la recerca sobre la base de les eines que s'utilitzen en el món acadèmic de les xarxes socials, eines de xarxes socials. Com us deia, en un article publicat en aquest blog de la London School of Economics, la doctora Melissa Terres, de la University College London, aconsellava als recercaires, sobre la base de la seva experiència, llegeixo textualment, si voleu que la gent trobi i llegeixi els vostres articles, construïu una presència digital en la vostra disciplina i utilitzeu-la per promoure el vostre treball quan tingueu alguna cosa interessant per compartir. I això està en sintonia amb el que diu a casa nostra un dels experts més destacats en Ciència 2.0, ja l'esmentava la Meius, el professor Miquel Duran, de la Universitat de Girona, autor del blog Edonomia. Ell sempre parla en les seves presentacions de jo sóc jo i la meva circumstància digital. És a dir, la meva visibilitat a la xarxa, com a recercaire, podrà portar rèdits a la meva recerca. I el tercer interrogant està relacionat amb el que diuen alguns, que la difusió de la recerca mitjançant eines 2.0 hauria de formar part de les tasques habituals del personal investigador. Es diu que no té temps per fer recerca, ja que sovint es troba sotmès a la pressió del publish or perish o el transfer or die. I en aquest sentit, fora bo que hi haguessin alguns mecanismes que fessin que desaparegués aquesta inquietud. És a dir, jo el que us preguntaria és quins mecanismes arbitraríeu per tal que els investigadors utilitzessin les eines 2.0 habitualment. Qui vol contestar alguna cosa? Meius? Una mica tot de cop, no? Perquè si no... A veure, algunes coses ja s'han dit, però... Potser no hem parlat de la transparència, per començar, pel fet que si una persona publica en una revista d'impacte d'aquestes que compten pels trams, doncs, esclar, està molt bé i segur que això té conseqüències perquè podrà demanar projectes, etc. Però realment el seu entorn, potser social i acadèmic, ni se n'assabenta. Cada cop més ens trobem amb gent com ara el doctor Duran, de qui parlaves, que el que fan és fer recerca, però divulgar-la gairebé diria que el 50%, és a dir, dediquen el temps a fer-la i a divulgar-la i a explicar-ho. Això, i lligo amb la pregunta que has fet després, no compta.
si la persona que fa recerca espera que li suposi això un tram, doncs malament rai. Ara bé, sí que li és un retorn, com deia la Cristina, sí que li reporta moltíssim perquè la seva identitat digital és més present i la universitat té una reputació més alta en aquell àmbit si l'article que ha fet i que difon a través de Twitter, a través de blog, etc., doncs es valora en la comunitat. Em sembla que la Cristina que ha esmentat l'estratègia 2020, el 8è programa marc, l'altre dia ens van venir a explicar a Girona, i sí que ens deien que hi havia una responsabilitat social clarament de la universitat. I això també vol dir ser capaços d'explicar en llenguatge periodístic allò que es fa. Per què? Doncs perquè la universitat ha de ser part de l'entorn i deixar de percebre's en alguns àmbits. A Girona a vegades ens passa que ens pensem com aquella institució que viu una mica més al marge del que caldria de les necessitats reals. Si els nostres investigadors comuniquen a través de les xarxes socials, que nosaltres això ho mirem també, és a dir, que cada persona que entra a la xarxa ja la tenim, és a dir, intentem fer un mapa de tota la gent que és a la xarxa perquè ens convé, volem saber-ho. Doncs tota aquesta gent que comunica, què fa? Doncs fa que la universitat es percebi com un entorn obert per a aquelles persones que potser mai de la vida físicament hi han anat, però que en canvi els hi arriba el que fem. I finalment el que diria és les xarxes socials serveixen per arribar on és la gent i no per esperar que ells vinguin allà on som nosaltres. L'exemple de quan vas a buscar estudiants al bar, que dius són al bar, doncs potser un grup de recerca pot tenir una pàgina al Facebook, per què no? Perquè si els estudiants són allà i les persones que després poden ser investigadors d'aquell grup és el seu lloc, perquè de veritat que ho és el seu lloc de relació diari, si teniu fills m'ho direu, és així, ens agradi o no, és així, doncs per què no anar allà on són ells i captar-los, llavors sí, pel nostre blog, pel nostre web, pel que sigui, és a dir, portem-los a casa nostra, però anem-los a buscar allà on són. Per tant, serveix per tot això i finalment per tenir una estratègia comunicativa pròpia, tant com a individus com a grups i com a institució. Això n'ha parlat, em sembla, la Cristina. És a dir, caldria planificar la comunicació de tot allò que fem. Ens trobem a la universitat que surten nous projectes, surten noves, el que sigui, és igual. Algú té una recerca que la llança. No ha pensat com l'explicarà, quins canals utilitzarà, a qui arribarà, o què és el que vol acabar, quin és el retorn que en vol tenir. No ho han pensat. Crec que hi ha una feina a fer pels grups aquests que deies de cultura científica, que és d'ajudar-los, acompanyar-los en aquesta difusió. No tothom ha de saber de tot. Per tant, aquí és el win-win. El periodista, més el de xarxes socials, més el professor, treballen junts i finalment s'acaba. Això, per exemple, el TED era això també, intentar explicar allò que es fa i finalment acabes tenint èxit per això, perquè cadascú és expert en un àmbit i es treballa conjuntament. No sé si estàs d'acord. Sí, totalment d'acord. Jo l'únic que volia dir també és que ara estem parlant de les xarxes socials perquè efectivament és on hi ha més activitat i on la gent està, però és un canvi d'actitud i potser d'aquí un temps seran unes altres plataformes. És a dir, no ens obsessionem en estar al Twitter, sinó el que s'ha de pensar és com comunico el que estic fent, com passo comptes, com al final els resultats d'aquesta recerca, en part me'ls està finançant la societat, d'alguna manera l'haig de fer participar. Jo crec que aquest és el canvi principal. Igualment us diria, si sou investigadors, que quan us truquin d'un mitjà de comunicació, ja sé que fa molta mandra, però s'ha de dir que sí, perquè si no, la visió dels que no són científics, no són investigadors, és la que predomina. Em sap molt greu, però és així. Aleshores, a vegades a les dones ens costa encara més. Les dones investigadores potser és les persones que costa més que vagin als debats, a les tertúlies. Ja ho sé que és molt
no sé, no és molt gratificant a vegades, no? Que t'has d'enfrontar amb un debat amb algú que està parlant un altre llenguatge. No? Feu, perquè és que no és trivial, és a dir, els resultats i l'impacte del que fem després compten per tot. Tu parlaves del 2020, que és el programa de recerca. Si un grup d'investigació demana un projecte europeu i a igualtat de condicions, qui és més conegut, ja sigui a la xarxa o fora de la xarxa, té més possibilitats. És així. És així. Aleshores, jo penso que hi hem de ser, no per això, sí que hi hem de ser perquè realment aquest debat interessa molt. Perquè ara, fixeu-vos, hi ha un moment en què estem debatint si retallen tants diners a la recerca i no veig una gran alarma, segurament també és en part perquè aquest debat no l'hem fet prou visible en la societat, no? Perquè si no ara estaríem tirant-nos dels cabells, com és possible que en moments com aquests, on és necessari, altres països ho estan fent, no retallar la inversió en recerca perquè és primordial, doncs aquí costa més. Sí, una mica en la línia que comentava ara la Cristina, a mi el que em sembla molt interessant dels blogs i de les xarxes socials és que et donen l'oportunitat de poder explicar bones històries i històries que motivin a la societat i al públic en general i que d'alguna manera que vegin que la ciència és atractiva i que pot formar part de les seves vides també, que tots som ciència d'una manera o altra. Hi ha un comentari que a vegades fa el professor del Carbonell que m'agrada molt i ell diu que una de les seves fites seria aconseguir que la gent en general parlés tant de temes de ciència com ho fan amb el futbol. És un repte molt difícil, però amb la mida que ens esforcem perquè quan entrin a un blog un tema molt tècnic el vegin molt humà i el vegin que ells també són partícips d'una manera o altra, em penso que això és un repte que tenim sobretot els periodistes, d'escriure bé i d'entusiasmar amb el que expliquem, conjuntament a fer una tasca molt pedagògica també amb els investigadors, perquè hi ha alguns que ho tenen claríssim, que han de comunicar i més o menys ho fan bé, o es treballa, en el cas de l'IPES treballem molt mà a mà, investigador-periodista, i és una mica engrescar-los. Quan haig de fer alguna acció de comunicació nova, doncs intento començar, ho dic a tothom, faig un correu intern i dic, doncs mira, ara començarem a enregistrar uns àudios amb la col·laboració de tal ràdio, començarem a fer uns reportatges en una televisió, doneu-me idees i els hi obro a tots. Evidentment, de 60 que som, igual et contesten 3 o 4. I una manera d'arrencar és començar per aquells que mostren en principi més predisposició, que al final l'acaba tenint tothom, però sempre veuen que és feina, que és temps. Ara, tu comença a fer alguna cosa que si tens bons resultats i llavors en parlen i veuen moviment d'una tele per allà, que després ho penges a les xarxes socials, que arriben preguntes, que surten al carrer i els hi comenten o van a un congrés i els hi parlen d'allò que van penjar, doncs és una cadena. Els que els hi costava més ja ho tenen més fàcil o et diuen, ai mira, he pensat, però és tenir paciència també i intentar demostrar-los que és temps però que és en benefici de l'institut, de la societat i de tothom en general. Gràcies. Doncs home, jo crec que mestres en tenim uns quants perquè la recerca catalana obté molt bons resultats a les convocatòries de l'European Research Council. Jo crec que les últimes del Proof of Concept, per exemple, demostra que tenim un bon planter. Molt bé, doncs obriríem ara el debat. Aquí hi ha 2 paraules. Hola, buenas tardes. Jorge Blasco, del Grupo de Investigación sobre Archivos, Ciencia y Sociedad de la UAB. Bueno, es una pregunta a todos, así que espero que, como probablemente vais a estar en contra, no me ataquéis a la vez, de uno en uno. Pero soy usuario, soy investigador, soy usuario, difundo lo que investigo en red a través de compañías privadas como Facebook, Twitter. Algunas de ellas cotizan en bolsa, todas ellas tienen legislación norteamericana,
alguna en concreto en Palo Alto, California, y soy consciente de ello. Y cuando enseño a otras personas a manejar estas herramientas, no comienzo por lo maravillosas que son, es mi postura, no digo que sea la de los demás, sino empiezo a explicar los términos legales que se... No tengo, ¿sí? Creo que alguien me está bloqueando desde Palo Alto. El caso es que comienzo por explicar la herramienta, ¿no? Es decir, si coges un martillo, explicas que te puedes machacar el dedo, ¿no? Entonces, voy a leer, he estado tuiteando, curiosamente en soledad, durante todo el evento, además tuiteando de una manera crítica sin faltar a nadie, pero bueno, me he sentido bastante solo, salvo alguno que creo que está por ahí, pero en fin, al final no estamos tan lejos. Pero solo voy a leer 3 puntos de los términos legales de Facebook y después diré lo que quiero decir. No garantizamos que la plataforma, es el punto 14, esto es con leyes americanas, aquí no tendríamos nada que hacer, tendríamos que irnos a pelear allí con el sistema legal americano. No garantizamos que la plataforma vaya a ser siempre gratuita. No es la primera vez que ocurre que una plataforma, un juego que tiene una gran cantidad de usuarios, de repente se vuelve de pago. Nos concedes todos los derechos necesarios para habilitar tu aplicación, información, para que funcione con Facebook, etcétera, etcétera. Y hay una que me interesa, para garantizar que tu aplicación o información sea segura para los usuarios, podríamos realizar una auditoría. Quiero decir, ahora ya paso. Estamos hablando de trabajos científicos. Ha costado mucho tiempo que los científicos, no solo los científicos, los profesores de Historia del Arte son igual de complicados, no hay manera de arrancarles el conocimiento, ¿no? Pero ha costado mucho en archivística, ha costado en documentación para que los datos sean abiertos. Y resulta que cuando lo hemos conseguido, los metemos en unas plataformas que de repente nos pueden cerrar la puerta o pueden recurrir a la censura. A mí me preocupa, porque estamos en manos no de estados, sino de gente que cotiza en bolsa, ¿no? Y no es que sea un puritano, ya sé que las cosas cotizan en bolsa, hasta las galletas, ¿no? Pero cuando veo la alegría, porque son buenas herramientas con las que se cuenta, y todo esto, tengo pánico, porque aquí estamos gente madura y, en fin, podemos ir a leer los términos, pero si esto se extiende a la escuela, se extiende a la universidad, sin un poquito de cuidado, a lo mejor estamos poniendo investigaciones en manos de los dueños de Facebook, que hoy en día son un montón de accionistas. O las reflexiones del señor Eudald Carbonell de repente son propiedad, y además el señor Eudald Carbonell tendrá que pagar para recuperar sus datos, porque la compañía decide que esos datos ya no van a ser gratuitos porque le interesa venderlos. Entonces, me parece termino, ¿eh? Està molt clar, Jorge. Sí, me parece que sí, la filosofía del 2.0, no las condiciones legales que nos imponen las plataformas con las que trabajamos cuando se trata de trabajar en un ámbito público donde con dinero público se genera conocimiento. Gracias. Cristina. Sí, jo estic d'acord, ho he dit abans, o sigui, per mi és important l'actitud de transparència, no tant l'eina, no? Però només recordaré una cosa, molts investigadors publiquen a revistes que jo no puc accedir, que són tancades també, tenen els seus límits. És a dir, que el món és com és. El que passa que nosaltres hem de tenir una actitud oberta i transparent i, evidentment, tenir en compte tot això. Jo penso que fins i tot amb aquestes eines s'ha de ser molt més crític que érem abans, perquè realment el canvi d'escala és brutal. Jo he publicat, ahir vaig publicar un post al meu blog sobre com els xavals utilitzen les tecnologies i he tingut una avalanxa de pares que m'han dit, per favor, no sé què. Per què? Perquè realment és així. Ara, els nostres nens estan aquí. I aleshores, jo miro molt el que fan les organitzacions i professionalment em dedico a assessorar companyies i institucions i sempre els diem el mateix.
La gent està a Facebook, la gent està a Twitter, però tu has d'anar allà, conversar i intentar que vinguin cap als teus repositoris on tot està legal, on les coses estan ben indexades. Fa un moment hem vist un projecte d'indexar documents i recerca que em sembla fantàstic. El que passa que tampoc podem ignorar que realment aquestes xarxes és on hi ha un gruix important de la gent. No sé, jo ho veig així. No, en tot cas, el que hem dit abans, em sembla que també ho hem dit, serveix per trobar, però no és el lloc, no és el repositori, no és el Dropbox, diguéssim, que també hauríem de veure què passa al núvol, que algun dia ens tancaran o perdrem el password i no sabrem on ho tenim. El que crec que tenim és una responsabilitat, com si tenim fills i si tenim gent jove al nostre càrrec, diguéssim, i estudiants, etc., és a conèixer-les molt bé per poder explicar això i que no passi, com ha passat ara fa ben poc, que la policia ha hagut d'intervenir amb mals usos de Facebook. Esclar, perquè ells sí que van alegrement, diguéssim, i pengen el que pengen. S'ha d'explicar a la gent que quan tu vols un becari nou, abans mires què ha dit a la xarxa i segons com no l'agafes. Això ho han de saber, perquè és així, no? És a dir, la transparència també va en aquest sentit. Tu ets allò que mostres. I això ho explico molt en cursos. És a dir, tu pots crear una personalitat completament diferent, fins i tot un personatge, no? I després tu mateix, amb tot el que et passi. Per tant, evidentment, Facebook, ens enfadem sempre en Facebook, perquè ens canvia la regla constantment, i la lletra petita ningú se la mira, aquesta és la idea. Twitter per què m'agrada? Perquè és obert, perquè tu pots veure tot el que... Jo puc veure tot el que posis tu sense seguir-te, puc posar-te en una llista, puc fer el que sigui, Facebook no, és diferent. Estem d'acord, per tant, però sí que hem d'anar a buscar-los allà on són i saber quins són els perills per poder-ho explicar i punt, és que no... Em sembla que no hi ha més, no estem més d'acord del que et semblava potser. Sí, estoy también muy de acuerdo contigo, pero pienso que un poco la clau de tota aquesta situació és en la línia que dèieu vosaltres, l'ús responsable que fem de les xarxes socials, ser molt conscients del que tu comentaves, però, per exemple, nosaltres una informació en exclusiva no començarem publicant-la al Facebook. Normalment la publicarem primer en una revista d'impacte, que és on ens avalen, diguéssim, i on hem de donar a conèixer principalment les nostres troballes, i després ja la socialitza, si tires mà, dels blogs, de les xarxes socials i de totes aquestes eines. Però no considerarem el Facebook en primer lloc per donar a conèixer o una patent o una foto d'un fòssil per primer cop. Començarem per altres repositoris, diguéssim, més científics i més legals en aquest sentit. I clar, aquí has de saber molt bé cada moment els processos de comunicació que utilitzes amb cada informació. És tenir molt clar les pauses i que quan arribes allà una mica se t'escapa ja de les mans, però diguéssim que quan arribes allà ja t'has curat en salut de garantir els passos previs per tenir sota, diguéssim, seguretat aquella informació o aquella nova troballa científica. A mi m'ha agradat molt aquesta idea, Jorge, teva, que expliques en primer lloc la política de privacitat abans d'explicar l'eina, i penso que, clar, aquestes eines s'ha de fer un ús responsable. Jo les utilitzo bàsicament com a instruments per difondre els meus articles o articles d'altres persones que considero rellevants i penjats a la xarxa públicament. Teníem una pregunta aquí al costat, veritat? Marcel, estic en el mateix grup que ell i de fet la meva intervenció està molt connexa amb el que ell ha dit. A veure, heu parlat de web 2.0, que seria la web participativa, però a mi el que em preocupa és el codi, és a dir, és la infraestructura, perquè el que està passant ara és que s'estan prenent decisions político-tecnològiques que la ciutadania no hi participa i que ho condicionaran tot, és la circulació d'informació, tot. I un exemple
que posa Lawrence Lessig en un llibre que es titula Código 2.0, és que tenim Google, que és un motor de cerca fantàstic, però resulta que a la República de Xina la mateixa cerca no dona el mateix resultat, perquè hi ha hagut un acord entre el govern xinès i Google. Per tant, ja no es tracta de si som conscients dels riscos, no, és que arribarà un moment en què allò que pretenem fer no es podrà fer, serà inviable tècnicament, tecnològicament, a nivell de software. I això és un debat que veig jo tinc la impressió que no és massa present. Bàsicament la pregunta era, l'observació era adreçada a tots vosaltres. Tens raó, és un debat que no és massa present. Jo sempre que puc explico que quan parlo dels joves, perquè moltes vegades es diu que els joves ja automàticament dominaran la tecnologia perquè han nascut amb la tecnologia. Si no els hi ensenyem que la tecnologia serveix per fer el món que ells volen fer, fracassarem. És a dir, jo insisteixo molt, i sí que hi ha molta gent que ho està dient, les vocacions científiques, però les vocacions tecnològiques on estan, no? És a dir, quina tecnologia i per què? I per què servirà? Com ens ajudarà? I aquesta és la idea, no és només... Clar, el 2.0 vol dir que no només som consumidors d'informació, som creadors d'informació. També hem de ser creadors de tecnologia. De fet, internet té l'avantatge que és un sistema obert. És veritat que hi ha empreses que estan actuant gairebé com a monopolis, perquè han tingut aquesta hegemonia en la part tecnològica. Però no és veritat que no puguem canviar les coses utilitzant aquesta tecnologia en benefici propi. Estan sortint multitud d'iniciatives i els moviments socials estan utilitzant les tecnologies en benefici propi. Que els nostres educadors ensenyin a les escoles que la tecnologia també serveix per canviar coses que semblen preestablерtes, crec que és important. Hi ha altres societats en què els nens als 7 anys programen. Crec que hauríem de començar a plantejar coses d'aquestes, perquè realment si no, igual que passa amb els continguts, o sigui, igual que hauríem de tenir revistes científiques pròpies, igual que hauríem de tenir audiovisuals i continguts a la xarxa creats per nosaltres i no consumir els que ens venen de fora. És a dir, que aquest canvi del 2.0 també ha de ser socioeconòmic. No és només com a consumidors, ha de ser també com a gent que realment estem transformant el món. Però s'està fent espontàniament, s'està fent. El que passa que no és tan visible i no està en els canals formals, en això estic d'acord. És a dir, que les nostres escoles, encara jo tinc fills i ho veig, que encara no s'està transmetent aquesta idea, però espontàniament està passant. Vaja, jo ho percebo, que ets més pessimista. I en tot cas, que el 2.0 no és tecnologia, ho hem d'anar repetint a cada xerrada, que és una manera d'entendre el món nova i un canvi d'actitud. És així. No, és el mitjà, però no és. 2.0 no és l'aula d'informàtica, precisament l'hem retirat de l'aula d'informàtica. Els nanos van amb això, no? Això valdrà molt poc, d'aquí poc temps valdrà molt poc. Per tant, sí, la formació. Sí. Però el que no pot ser és que els nostres joves estiguin molt estimulats a fora, arribin a l'aula i es trobin en un món molt poc interessant. Perquè això està passant i aquí és on tenim el fracàs escolar. Per tant, hem d'introduir allò que ells coneixen, o sigui, el coneixement ha de ser allà. Això jo crec que és la clau de tot plegat. És a dir, que no pot ser que el nano en sàpiga més que no que el seu professor, de cap manera. I està passant amb nanos molt petits.
nanos molt petits. He tingut alguna anècdota allò que no sabien trobar el wifi i que vine cap aquí, saps allò, nanos petitíssims, dius, això va així. Això és un canvi que a mi no m'agrada. Em refereixo a qüestions com que ara la banda ampla que contractin a una institució A sigui el doble que la que contractin amb la C per decisió purament política i no tècnica. Si s'ha d'estar aquí, s'ha d'estar atent a que això no passi, estic d'acord, però jo soc més optimista en el sentit que quan tu, en una societat, la gent té clar que ha de participar i que ha d'expressar-se i ha de canviar les coses, farà el possible. Aquí a Catalunya tenim els Wifi.net que posen xarxes wifi a qualsevol lloc. O sigui, si tu els crides, t'ajuden a muntar una xarxa wifi a dalt de la muntanya, al Pirineu. Però clar, algú ha de veure la necessitat d'això, que penso que és més important. La tecnologia vindrà després, segurament, però la tecnologia és a l'abast. La gran notícia és que aquesta tecnologia no és cara i es pot utilitzar. Evidentment no tenim un Google propi, però la gent pot fer coses a la xarxa, a diferència d'abans, que no podíem. Sí, és que mira, em dóna la sensació que és un problema ja estructural d'educació, perquè sempre que estem potser acostumats a tenir un ús de la tecnologia molt passiu, en el sentit que et ve donada, tu ara en aquest cas pots ficar continguts, però a vegades no som conscients de la importància que... O sigui, podem aportar coses en temes de continguts, però a vegades és més difícil de pensar en nous sistemes d'informació o en noves xarxes, o quan algú s'atreveix a impulsar igual algun sistema obert, d'entrada som com arrecelosos i realment costa trobar persones que estimulin. Mira, a Tarragona vam tenir una experiència, vinc de Tarragona, una experiència molt interessant fa anys amb Tinet, que va ser la primera xarxa ciutadana d'internet que es va crear a l'estat espanyol, i quan era l'any 95, i quan un grupet de professors d'allí de la Rovira i Virgili van plantejar la necessitat de crear aquesta xarxa, per poc més la gent deia, bueno, aquests estan bojos, i l'esforç que ells feien de donar a entendre la importància que podia arribar a tenir internet. Doncs van crear grups per anar explicant què era internet i era molt curiós com la gent hi col·laborava, com s'ho explicaven uns entre els altres, com et facilitaven software i material, coses que ara ens semblen, ja les tenim molt assumides, però que cada vegada que ve una tecnologia nova d'entrada t'espanta i et penses que no pots fer res. Crec que és de sensibilitat o de veure que també podem ser una mica proactius en aquest sentit. Jo, Marcel, em declaro tecnooptimista i crec que el moviment Open és un tsunami que acabarà fent caure totes les barreres, trigarà més o menys. El que t'anava a plantejar, jo no tinc clar que tingui tanta força la comunitat de software lliure com per modificar les condicions de producció informacional global. Jo crec que sí, soc optimista, ja et dic, tecnooptimista em declaro. Més coses, si em permets? Uns anys potser ho aclariré. La Mercè. Hola, soc Mercè Piqueras, em dedico a la divulgació científica i a l'edició científica. I jo també soc optimista i penso que internet, amb la tecnologia, passa com en la ciència. No sé, en biotecnologia es pot desenvolupar una bomba per una guerra, una bomba entre cometes, vull dir, per una guerra biològica, i es pot desenvolupar medicaments per curar la gent. O sigui, depèn l'ús que se'n faci.
I penso que l'internet 2.0 ha permès la participació de molta gent. No sé, ara em ve al cap, per exemple, quan l'any passat va estar a punt d'enderrocar-se la Villa Urània, aquí a Barcelona, i gràcies al jo crec que el moviment que va haver-hi, sobretot a través de Twitter, doncs allò va aturar-ho, perquè l'havien d'enderrocar al cap de 2 o 3 dies, i va haver-hi un moviment que es va anar transmetent i llavors la gent va anar-hi allà físicament i així, es va moure gent de l'Ajuntament també i es va aturar. O sigui, i us podria dir altres exemples. I després, sobretot, penso que l'ús que se'n faci a les aules és una responsabilitat també dels professors. Crec que s'ha de plantejar l'escola, per sort em fa l'efecte que ja està canviant i que molts això ja ho tenen present, que el que s'ha de fer és donar les eines als estudiants i explicar com les han de fer servir. Però de tota manera jo encara em trobo, uns quants anys he participat en l'avaluació de treballs de recerca de batxillerat i m'adono que encara hi ha molt per fer, perquè de fet els treballs a mi que m'arriben ja són seleccionats, o sigui, dins de cada escola han seleccionat els millors i a vegades m'arriben alguns que penso que jo mateixa allò ho he posat a internet i ho he trobat i hem fet un cut and paste directament. O que han fet servir, si els diuen heu de posar les referències, però llavors veus que posen unes referències que allò no té cap validesa. O sigui que crec que és una responsabilitat dels ensenyants saber l'ús que n'han de fer, ensenyar com han d'usar internet. I és, a més, clar, aquests són els ja, com deia abans, han dit uns quants, són els nadius digitals, han nascut ja, o sigui, a nosaltres ens donarien, i a mi sobretot, em donarien 30 voltes amb aspectes tècnics, però els continguts encara són els ensenyants els que els hi han d'indicar com usar-los. Gràcies, Mercè. Algun comentari? Totalment d'acord, vull dir que... Mercè, no, en tot cas una petita... Aneu mirant, aneu seguint el que passa a Alemanya amb les tesis doctorals. Exacte. Som 20 persones, si no hi hagués internet aquesta gent hi estan fent caure polítics. A veure si arriben aquí, no? Bé, soc Ricard Guerrero del l'Institut d'Estudis Catalans i Casa de Microbiologia. Em sembla, els suggeriments de la Cristina em sembla molt bé per anar enredant a la gent a que participi en aquestes coses, però recomano que ho facin amb els directors dels diaris i els responsables, perquè en els últims anys el que ha hagut és una reducció o supressió brutal del que era el periodisme científic, medi ambient, famosos suplements, etc., i una proliferació d'esotèrics i de gent rara, especialment a la contra de l'avantguàrdia. Recomano que aquestes persones, i puc dir altres, perquè en aquest aspecte, que té l'enorme avantatge de la difusió universal, doncs es poden dir moltes tonteries que a més es multipliquen, que abans no sé. Per tant, recomano als directors de diaris que s'apuntin a aquest Facebook i al Twitter perquè s'animin. Moltes gràcies, Ricard. Tenim temps d'alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Sí, no? No? Doncs esperem que aquesta informació d'aquest debat us hagi estat útil. Moltes gràcies a les 3 ponents, gràcies també a l'organització i a vosaltres per la vostra assistència. Fins aviat.